La major part dels habitants de les ciutats eren artesans, com a l'edat mitjana, i els gremis agrupaven a la gent que tenia un mateix ofici. Cada vegada més, però, hi havia més assalariats, més proletaris, gent de pas, desvagats, pobres. Les ciutats eren, en qualsevol cas, espais alegres. La música i el ball estaven sempre ben presents. Molta gent sabien llegir i escriure i s'informaven a partir de les gassetes i altres publicacions de l'època. Certament, els nois anaven a les escoles parroquials o a les aules que obrien els mestres, i les noies anaven a costura, a cosir i a aprendre de lletra. Xocolata, la beguda dels déus de les Índies.